Una parada molt artesana i molt apropiada per a aquestes festes nadalenques i que tots els anys està així en la Fira de Faura també és la de Pepe, esta parada plena de torrons i de llepolies. Pepe, com va guany la venda? Bueno, encara estem començant, encara és prontet. Això a mitjà matinet, però bueno, espero que com sempre. Contem-nos un poc de tota la varietat de torrons, massapans, què és el que vostè porta? Bueno, pues així portem una miqueta de cada cosa, no és tota la varietat que portem. Portem pans de Cádiz en 3 varietats, en cafè, en xocolata, el típic de sempre. Portem massapà de tiramisú, xocolata de 3 xocolates, massapà de fresa, massapà de nata nous, massapà de crocanti, massapà de llema, massapà de tutti frutti, massapà de llema, massapà de neu. O sigui, portem una varietat d'aproximadament unes 20 varietats només en massapans. Què és el que més li demanen? Pues generalment el que més se demana és el xixona de sempre, sobretot el xixona i el torró de llema. I els pans de Cádiz també últimament, és una cosa molt típica i està així molt bé això. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Pepe, però vostè mos ho ha explicat molt bé, però jo me'n vaig anar a veure què tal va l'oferta i la demanda per ací, perquè aquesta dona jo crec que està comprant, no? Com veu vostè totes les pares estes en la Fira de Faura? Jo sempre vinc així a comprar, perquè ho té molt bo i més vale bueno conocido que malo sin conocer. Entonces, pues, venim així sempre, jo soc d'ací de Faura, visc a Faura, i entonces, pues, i com ells són de Vilavella i es coneixem, pues venim així a comprar-li. Jo he preguntat sobre la crisi a la gent que ven, però la gent que compra, vostè s'està gastant més o menys els mateixos dinerets, mesos... Els mateixos, sí. Per a vostè la crisi quasi que no afecta, no? No. Bueno, això està bé. Sí. Contem-nos un poquet, tot això, vostè que és d'ací de Faura, què és el que normal... Jo soc de Nules, però visc a Faura. Molt bé. Contem-nos què és el que vostè sol comprar en esta fira. Oi, pues mira, compre terrons, ara vaig a comprar-me una cartera pel bolso, m'ha vist un cinturó molt bonico, morat, i vaig a comprar-me'l. Enguany se porta molt el morat, no? La veiem que va tota conjuntaeta, molt guapa. Sí. Per això, i si cau una coseta més... La veritat que no és per escatimar, no? Tu ompli la cartera i ja veurem com acabarem, si renyint o bé. I si fa falta omplir-la més, pues se torna a omplir, que una vegada a l'any no fa mal, no? Entrem dins de carrer, tornem a omplir. Jo li preguntava que això d'escatimar per una vegada a l'any, que no fa massa mal. Escatimar, pues està bé escatimar per certs capritxos, però això que és una cosa que tu tens que menjar i ho tens que viure, pues ho vivim. Què li pareix la Fira de Faura en general? Ui, de categoria. 300 anys fa que està feta. I vostè, molts anys que porta ja venint? Bueno, jo visc quasi 28 anys. I la fira, pues, antigament la feien el que era la plaça de la Iglesia. I en la Gaceta del diari de la Gaceta ve aquesta setmana que són 300 anys el que està feta. Però era d'una fira diferent, perquè era només terroneros i una paraeta, pues, jo no ho he vist això, no ho he conegut, però tinc retratos de la meva sogra i els he vist. Eren terroneres i una paraeta de joguets, ja van. Però està 300 anys ja feta. Molt bé, moltes gràcies. A vostè. Bé, ja anem a veure per ací, perquè aquesta dona ja ens ha dit la seva opinió, però és que anem a provar algo molt bo. Jo espero que vostès vinguen, compren, disfruten i ho proven. I la Comissió de Festes de Faura també està així celebrant esta Fira de Faura per a replegar uns poquius dinerets per a fer la festa. Així, pues, elles el que volen és que la gent es compre per a fer una més bona festa. Per què? Perquè elles estan venent així que si una cistella, bueno, no la venen, la sortegen, la rifen, però el que sí que venen són aquestes participacions per a que la gent els en compre. Conteu-me, xiques, això, com ho veneu? Ja estan comprant molt? La rifa la vendem a €1 i els metgeros i els monederos també. I la gent, la crisi afecta un poc, però... No comprem molt, que no comprem molt este any. Però vosaltres apreteu bé o què? Bueno, intentem. Donem misteleta també i un polvoró, però... Oye, ho teniu ben organitzat, no? Però no, ni aixina. Pues teniu que ingeniar alguna altra cosa perquè si no, això de la crisi no pot afectar. Hi ha que tirar avant i hi ha que vendre la rifa perquè després volen festa, no? N'hi ha crisi però després volen festa.
Pues hi ha que pensar algo. Pero, a veure, entonces así, ¿qué es lo que sortege? ¿Una cistella de Nadal? Sortegem esta cistella. I la veritat que va carregadeta, que el que li toqui estos Nadals es passarà bé. Pues sí, perquè damunt este any que les empreses no van a donar cistelles, esta es vindrà de lo més bé. I per €1... €1. I quants membres sou en esta per a fer la festa? 21. Entre xiques i xics. Xiques i xics 21. I com va la representació, com va tot, com va el moviment? Bé, ja estem organitzant-ho tot. Se reunim totes les setmanes i ahí estem organitzant-ho. Això d'un any per a altres, el temps que teniu, no? Sí. Ja teniu coses més o menys o està tot en l'aire? Els balls ja els teníem i sabem que farem vaques, encara fals i tot, però no sabem res més encara. Molt bé, pues vinga, xiques, a vendre, que jo si poguera vos ajudava, però jo me'n tinc que anar. Així que adeu! Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight! Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. El Ayuntamiento de Faura ha patrocinado esta sección.